Quin model d'IA has d'utilitzar? ChatGPT, Claude, Gemini... No tots serveixen pel mateix. Hi ha 4 punts clau que has de tenir en compte. La majoria sempre van al més famós, però després es troben que és lent, car o que no entén el que volen. I això no és culpa de la IA, sinó de com triem el model. Primer, si el prompt el fas bé, pots utilitzar un model més barat i treure'n molt bon resultat. Segon, alguns models només responen text, però d'altres poden cridar eines, fer càlculs o buscar informació. Tercer, el preu. No sempre cal gastar en el més potent. Pots combinar models dins d'un mateix flux. I quart, la rapidesa. Per preguntes senzilles, millor un model lleuger que no un de massa gran. És com triar vehicle. No agafaràs un camió per anar a comprar el pa. Doncs amb la IA passa igual. Escull el model segons la feina que vols fer. I recorda, la clau està en triar el millor model en cada cas. Si vols el meu document amb totes les IAs imprescindibles que has de conèixer, envia'm un DM amb la paraula imprescindibles i te'l passo.